Avui encetem un nou programa, Vallès. Un programa mensual que té com a objectiu conèixer els municipis de la comarca del Vallès Occidental i els seus portaveus. Un programa que ens vol acostar a la persona que hi ha darrere l'alcaldia i també donar veu als ciutadans i ciutadanes a través de les seves preguntes. Avui parlem de Sentmenat amb la seva alcaldessa, la Núria Colomer. Benvinguda al nostre programa. Bueno, moltes gràcies per convidar-me. Bona nit. Una dona de professió llevadora que fa 6 anys que va ser escollida per primera vegada i per majoria absoluta, assolida per Convergència i Unió, per portar endavant l'alcaldia d'aquest poble. En aquest segon mandat governa després de pactar amb Esquerra Republicana de Catalunya. Per ella diu que treballar com a alcaldessa és una tasca gratificant i satisfactòria perquè significa estar al servei de les persones. En definitiva, potser una apassionada de la teva feina. El que més sobta quan llegeixes el currículum és veure de professió llevadora. Jo em pregunto, quin és el trajecte que porta de ser llevadora, de professió llevadora, fins a la política i després a l'alcaldia? Doncs sí, doncs bé, ser llevadora és la professió que vaig escollir i és la que m'agrada molt i m'agrada seguir desenvolupant en el moment que no estigui inactiu a la política, però sí que és cert que arriba un moment que, bueno, és allò que caus en un grup de persones, vinc del món de les AMPAs, de l'Escola Pública de Can Sols, que és l'única escola pública que hi ha a Sentmenat, i vinculació amb les AMPAs, amb les persones, treballant en l'ambulatori l'estiu també amb les persones de Sentmenat, doncs portant el control de l'embaràs, i clar, estàs tan propera i t'agrada tant atendre la gent i al final arriba un moment que se't proposa, doncs, bueno, doncs anar a unes llistes i encapçalar aquesta llista en un altre moment donat. I dius, bé, doncs si en el món de les AMPAs o quan estava a l'hospital, de Sabadell, al Taulí, doncs també estava ballant, estava representant les llevadores en el col·lectiu de la Junta d'Infermeria, o sigui que sempre he estat amb els col·lectius de les persones, perquè jo crec que és així com volem estar, les persones en persones, doncs dius, bueno, doncs mira, en lloc de gestionar una AMPA o gestionar doncs, un servei de la sala de pas, doncs potser gestionar un poble és molt més gran, però al final crec que pots aportar alguna cosa des de la teva visió i t'embranques. Sense tenir potser els coneixements suficients, doncs no soc lletrada, no he estat molt acostumada al llenguatge del món de la política i dels ajuntaments a l'hora de gestionar, però bé, t'hi poses perquè creus que ets un més de la tropa, no? Dels ciutadans. M'imagino que també s'hi aprèn, no? A sí, mesura sí, que vas entrant en tot l'engranatge, no? Sí. Hi ha similituds entre les dues professions? És a dir, què t'has trobat? De quina manera t'ha ajudat també el fet de la teva experiència sanitària a l'hora d'exercir després també les responsabilitats polítiques? La veritat és que jo, al començament, és que similitud era diari, perquè el que més em va sorprendre quan entres a governar que és que has de decidir en tot moment, des que te'n lleves. Ja, mirant la gent, fins que te'n vas a dormir, decideixes sense parar. Quan estàs a un paritori, també és veritat, acompanyes, no?, a una parella, que acabi tenint un fill, però has d'anar decidint com és la parella i anar-te adequant per fer-los aquesta companyia per ajudar a néixer el nen. I sí que has de canviar el trenar de cada paritori, el trenar quan és un control de l'embaràs, i llavors, has d'anar decidint també, depèn de com és la parella, doncs en lloc de ser una parella, doncs era el ciutadà. Però has d'acabar prenent decisions, i doncs si al final ha de ser un part vaginal o ha de ser necessària, ho triaràs amb un equip, però sí que triaràs alguna cosa, i això és el fet de triar i decidir, jo veia que bueno, era més en gros, però al final era bueno, més important que una vida, doncs era això, tornar a decidir des d'un altre àmbit. Molt bé, i cada vegada també veiem que més dones exerceixen doncs, llocs de responsabilitat que exigeixen molt de temps, que t'abasten moltes hores, molta dedicació, que també significa doncs, això, reorganitzar una mica la vida familiar. Com es combina això? És a dir, com ho fas per arribar a tot? Això es fa com es pot. I jo penso que la condició de ser dona no és perquè siguis alcaldessa o siguis electa. Vull dir que al final les dones que tenim feines en les que no tenim horari, que això també passa en altres professions, està clar que ho has de combinar de la manera que pots. I és, primer, acostumar-te, que costa molt i molt i molt, almenys en la meva persona, de deixar de fer coses que potser a casa ho tenies més controlat i ho deixes de tenir tot controlat. I al final doncs, això ho vius millor o pitjor. I llavors, sobretot, suport i comprensió per part dels altres que viuen amb tu. No? El meu marit i tinc 3 fills, ara ja tots adolescents i grans, està clar que ja és una mica més fàcil, però 10 anys enrere és que era molt més complicat. Ara tinc molts més espais que ja no depenen tant, perquè clar, ja tots som més grans i ja no és el mateix. Però sí que és cert que has de combinar-ho, però bueno, el millor que pots, però controlant no està. I a l'estona que estàs, doncs clar, està amb ells, amb qui vols estar, perquè és el que vols estar. També hi ha caps de setmana, vull dir, ataca molt tota la teva vida, diguéssim, la representació de... Suport i comprensió, ells ho entenen, a casa entenen, que dic, no, avui no vindré fins a les 11, vale, ja ho saben, ja està, i ens hem anat acostumant, però també és un aprenentatge de la família, és un aprenentatge perquè no t'imagines mai i penses, no, ja m'ho organitzaré, no.
això va cada dia. Això és. Aquí surt, no t'organitzes mai. Molt bé, de tu diuen que tens valentia, rigor, capacitat de planificació, transparència, humilitat, companys teus que treballen amb tu, empenta, tarannà obert, participatiu. De totes aquestes característiques, quina penses que et defineix millor? No? Perquè de vegades la gent veu una cosa des de fora. Sí. No? Jo el que veig és que valent és a ser valent, sobretot el decidir penjar-te dels fanals, com sempre dic. Decidir ser cap de llista i veure't 15 dies penjada dels fanals, això jo crec que per aquí és que has de ser molt valent, perquè després ve tota la conseqüència que no te l'imagines. I això ja és valentia, jo crec que al final sí. I més en aquests moments, que fins fa uns anys, doncs els alcaldes i alcaldesses el que fèiem era construir. Ara hem de deixar de fer moltes vegades. I el deixar de fer, això encara ha de ser més valent per deixar-ho de fer i fer-ho el millor possible per afectar el menys possible les persones. I llavors jo penso també que el càrrec no se'ns pot pujar al cap. Per això, que llavors has de ser també humil. O sigui, ets una més, m'agrada dir això, ets una més de la tropa. Som ciutadans que volem gestionar i viure el millor possible setmanat, perquè a mi em toca per setmanat. Doncs ja està, doncs no he de pensar que perquè tingui un càrrec seré diferent que la dona o l'home que va cada dia a comprar el pa o se'n va a treballar a un taller mecànic o se'n va aquí. No, és una feina meva, el que passa és que tinc la responsabilitat. Això és la gran diferència. Que soc responsable perquè m'ho han dit que volen que sigui jo, però no se'ns ha de pujar no, el càrrec al cap. I llavors per això hem de ser humils i hem de ser com tots els altres. I moltes vegades jo dic, per què no se senten un dia aquí al meu costat i que ho vegin des del meu costat sí, també? No? Està el dia a dia, no? És que és això, és un ciutadà més. No hem de ser res més que això, un ciutadà més. De veritat, si sembla, de veritat. Si et sembla, ara que ens estàs parlant ja entrarem directament ara ja en el que és Sentmenat i el poble, veiem unes imatges, un petit reportatge que els nostres companys de Canal Terrassa Vallès han enregistrat a Sentmenat. Situada en una zona boscosa i de gran valor mediambiental, Sentmenat és un dels considerats petits municipis del Vallès Occidental per la seva població. Avui hi viuen més de 8.500 persones, amb un 8% d'immigració. El terme municipal de Sentmenat, de 28 quilòmetres quadrats i a 210 metres sobre el nivell del mar, fa frontera amb el Vallès Oriental amb Caldes de Montbui. També limita amb Castellà, Sabadell, Polinyà, Palau-solità i Sant Llorenç Savall. L'entrada al poble des de Terrassa és presidida pel Castell de Sentmenat, un edifici catalogat del segle XI i de titularitat municipal des del 2006. El marquès de Sentmenat el va cedir en estat ruïnós a canvi de poder edificar en unes terres seves. L'enderroc s'ha evitat gràcies al reforç de l'estructura amb finançament públic i el voluntariat d'alguns sentmenatencs. Urbanísticament, la majoria de la vila s'aixeca a l'est de la Riera. El casc antic és envoltat majoritàriament per les dues grans zones verdes, el bosc d'en Peric i el Parc de la Riera. El patró de la vila, i que li dóna nom, és Sant Mena, a qui està dedicada l'església. Just al davant, el campanar romànic del segle XI. L'activitat econòmica de Sentmenat es centra en la indústria amb tres polígons, el Mas d'Encisa, Can Roure i Can Clapés, el més gran. Prop d'un 40% de l'ocupació és en els serveis i un 10% en la construcció. L'agricultura és avui residual, malgrat la pagesia ha tingut un paper cabdal a Sentmenat. A 31 de gener, el poble tenia una taxa d'atur del 17%, amb 800 persones sense feina. Sentmenat viu les tradicions, especialment els gegants, les sardanes, les caramelles i les representacions dels pastorets. Però sobretot, el ball de gitanes per Carnaval i la festa de les llums per Corpus. La festa major la celebren el primer diumenge de setembre. En les darreres eleccions municipals, Convergència i Unió va obtenir 5 regidors, el PSC 3, Esquerra Iniciativa 2 cadascun i el PP 1. La nacionalista Núria Colomer va repetir com a alcaldessa amb el suport dels republicans. De quina manera, ara que ja hem vist una mica com és Sentmenat, definiries res amb una paraula o amb una frase molt curta? Com són els vilatans? O sigui, com és el poble de Sentmenat? El poble molt curt és molt bonic, és tranquil i verd. Així, tres paraules. I la gent que volem, la gent que vivim aquí, voldríem la majoria tenir els serveis que tenim a les ciutats més grans del nostre voltant, però ja ens anem acostumant a que no sigui així. Però també volem tranquil·litat i volem ser un poble mitjà, no volem arribar a ser un poble gran, i això us ho fan les comunicacions que no són massa bones, i això hem garantit no ser massa gran per això. I de quina manera reps les necessitats de la gent? O sigui, per quines vies t'arriben? Aquestes moltes. Des que surto a casa fins a l'Ajuntament, caminant cada dia, quan anem a fer el cafè mig matí, per la web, per contacte a l'alcaldessa directa,
pel Facebook, tant sigui el meu particular que m'acaben pillant i per allà també em pregunten coses. Quan estem en un acte, doncs llavors en el moment d'acabar-lo doncs també pots parlar amb la gent. En tot moment, quan estic en el bàsquet veient els meus fills, doncs les mares i els pares de bàsquet, en qualsevol moment tant se val, perquè estic disposada, perquè no ho he tallat mai. Vull dir, venen a casa, si convé, o sigui, m'ha passat de tot. I sempre aturo, per això també vol anar massa amb mi, a vegades, perquè és la família molt directa, no és que, si és que mai arribem a l'hora. Cada moment pel carrer responent les preguntes a la gent. Estar amb la gent. Em poden pillar per on vulguin, em poden trobar. Parlem d'aquests 6 anys que ja portes a l'alcaldia. Què ha canviat des que vas començar ara, fa 6 anys, i què queda per fer encara? Perquè, esclar, us plantejàveu reptes de futur, no? Com, per exemple, millorar la xarxa de comunicacions, l'ampliació del transport públic. Com està tot això actualment? Mireu, veníem de 6 anys enrere, d'un endarreriment molt i molt important dels equipaments que teníem i dels serveis. Llavors, clar, vam intentar doncs, posar-nos al dia en el que fins on vam poder, per la situació també del nostre entorn i de les possibilitats econòmiques que teníem a l'Ajuntament, però sí que vam aconseguir fer una llar d'infants que estava molt mancada de com la teníem abans. Vam fer un complex amb piscina coberta, que era una demanda de la ciutadania molt i molt important de molts anys. Llavors vam sales de cultura, una sala de la biblioteca, clavegueram, vam començar a fer les infraestructures, vam canviar una pista, l'Auralita, i llavors feia falta per normativa una pista esportiva, i llavors també els serveis, no? Un centre d'ensenyament musical, que també el demanaven, una escola d'iniciació esportiva, o sigui, els serveis, un espai socioeducatiu pels nens que puguin berenar, rentar-se les mans, fer els deures i estar més acollits quan a casa doncs, les coses no van com potser doncs, convidria que anessin. O sigui, vam fer donar més serveis i donar més equipaments que feien falta. Això més o menys ho hem assolit. Ens ha quedat algun equipament que potser més endavant entrarem a explicar-lo, que ha quedat pel camí, però sí que en realitat ens hem posat al dia. Ara què ens passa en aquest mandat? Doncs que la prioritat és estar al servei de les persones en temes de serveis socials i sobretot mantenir els serveis que ja hem muntat i els equipaments que hem muntat. Llavors aquesta és la prioritat ara. O sigui, les coses han canviat i ja no és el mateix. Com abans que diu, bueno, venia un endarreriment, doncs ara mantenir el que tenim. I ara estem d'aquesta manera, intentant aguantar. També és difícil, no?, gestionant l'escassedat que patim ara, no?, tots plegats. L'atur també està fent estralls a Sentmenat, no?, unes 800 persones, ara en el reportatge s'explicava, sense feina, un quasi 18% de la població activa. Quines estratègies té Sentmenat per lluitar contra l'atur, contra la crisi econòmica, i de quina manera lluiteu directament des de l'Ajuntament per fomentar els treballs? Doncs bé, com heu pogut veure les dades, no? Vull dir, tenim una zona industrial que tenim, una indústria petita en la que tampoc genera molts llocs de feina. Sí que tenim alguna gran, que aquestes sí que hi ha més possibilitats i menys mal, que aquestes grans estan aguantant. Però que sí que està clar que l'empresa més petitona no aguanta tant, i si aguanta tampoc genera tants llocs de feina. Llavors tenim aquesta dificultat que no estem en una gran ciutat o una ciutat on el polígon són molt més importants que Sentmenat, i ja mira, amb dificultat, però pots anar buscant peonatge, que és la dificultat que tenim a Sentmenat és que la gran majoria d'aturats és de peonatge, perquè llavors, doncs, clar, aconseguir doncs, trobar molta gent de la construcció. I llavors aquí és on estem, doncs, que és amb més dificultat, però quines mesures hem de posar? Doncs tots els plans d'ocupació que surten de la Generalitat o del Fons Social de Madrid, aplegant-se i fer els esforços amb els tècnics que tenim i nosaltres directament per intentar no perdre ni un sol euro per aquests plans d'ocupació, que sí que són 6 mesos, que sí que no són per sempre més, però sí que fas que la persona tingui una mica més de currículum, i això sí que és una prioritat dintre del servei de promoció econòmica. Llavors també ajudar la gent, que cada vegada per sort amb els joves no cal tanta, perquè venen amb més formació de l'institut i així, però sí que ajudar a fer els currículums. Intentar fer les fotocòpies, doncs també. Vull dir, no dir, mira, vés-te'ls a fer fora, si convé, les fem nosaltres. O sigui, ajudar-los al màxim, i llavors sobretot, la prospecció d'empreses, d'estar en contacte directe amb les empreses que tenim, i que no se'ns escapi ningú. O sigui, quan abans veus que a la poca bossa de treball que hi ha, i potser doncs no ens ho han dit a nosaltres, perquè potser o per desconeixement o perquè la gent a vegades és de fora, doncs bueno, intentar que no se'ns escapi cap, perquè poca feina que hi ha, almenys llavors un contacte i molt bona relació intentem amb les empreses i per aconseguir que el màxim de feina possible. Els ajuntaments en aquest moment no podem donar feina, això també voldria dir-ho en aquest punt, perquè és que és cert, jo gairebé cada setmana, si puc venir aquí encara que sigui per escombrar, si em feu un contracte, no podem contractar en aquest moment els ajuntaments, que m'agradaria a mi més que dir que sí, però no podem, sí que intentem anar per aquí. Amb la formació també, he fet tots els cursos de formació, l'escola d'adults, he fet una branca també per intentar els que poden estudiar de més de 25 anys, perquè estiguin al graduat, o sigui, tot el que formació, els currículums, i estar al costat de les empreses i els plans d'ocupació. Molt bé, ara escoltarem algunes preguntes que hem anat recollint també a Sentmenat i que li formulem directament a l'alcaldessa. M'agradaria molt demanar-li, Núria,
A veure si ens pot fer una residència de dies, almenys, perquè la gent que treballi, que puguin deixar els avis. Que puguin deixar els avis, perquè ara ja els fem tots grans, jo ja en sou molt, i no hi ha lloc per portar-nos. I això li demano. Moltes gràcies, Núria. Me gustaría que hiciera un local para que poder jugar al dominó y eso, porque lo han quitado ahora debido a que está mal el techo, dijéramos. Y se ve que esto va para largo. Se ve que hay poco dinero en el ayuntamiento y no da para más. Bé, doncs a la primera és l'equipament que es va quedar d'altre mandat. Teníem un conveni amb la Generalitat, el 50% de la construcció d'una residència i centre de dia, i que ha sigut doncs molt i molt demandat anterior, des del començament de l'inici de l'altre mandat fins a acabar aquest, i els dos anys que portem aquí també estic en contactes. Les coses han canviat, tant des de la Generalitat com nosaltres, doncs com aconseguir aquest finançament de 50-50 ho canviarem a quan tinguem un promotor que ens construeixi el 100% de la construcció i que construeixi ell a canvi de la gestió, però clar, hem de tenir les places concertades públiques, i això potser fins d'aquí un any o dos no ho aconseguirem, de tenir places concertades, perquè construir una residència privada amb un sòl municipal està clar que no ho farem. Llavors, si aconseguim un promotor que pugui construir, però llavors, clar, a canvi ell també vol que li garantim les places plenes. Per tant, la Generalitat ens ha de fer el concert de places i estem en aquest tràmit. Però sí que estem... és el que ens va quedar l'altre mandat per executar, i en aquest mandat, a veure si cap a final de mandat ho tenim una mica més lligat, perquè en aquest moment de tanta parada és impossible trobar un promotor que, si no té assegurades els llits públics, voler construir. Uh-huh. Aquest seria per la residència i centre de dia. I per l'altre, el dominó, que deia aquell senyor, nosaltres tenim, hi ha un centre d'entitats a la plaça de l'Ajuntament en la que s'ubiquen diferents entitats del municipi, uh-huh. I una d'elles és la Casa d'Andalusia. En aquesta Casa d'Andalusia, pels matins i a les tardes, la gent més gran se'n va jugar al dominó i ens ha caigut la teulada. Uh-huh. Per tant, un tros de la teulada ha caigut. És un edifici que eren les antigues escoles públiques de Sant Manat, té molt, més de 50 anys, i la qüestió que ens ha caigut. I ara estem amb una subvenció de Diputació intentant arranjar aquesta teulada. I clar, de moment els hem adequat un altre espai a una llar d'infants que teníem, la que ara ja no funciona. La planta baixa està adequada per jugar al dominó, però no és el mateix una aula d'una escola bressol que aquell local que ells tenien, en els que ells se trobaven molt bé. Per tant, que estem en vies de poder resoldre, perquè si no és cofinançat amb la Diputació, no podríem assumir la despesa. Escoltarem tres preguntes més. Et voldria preguntar sobre aquestes segones obres del castell de Sant Manat, perquè diuen que les últimes obres que es van fer sobre una capelleta desdeixen, a veure si és veritat. I van dir que costava la reparació uns 35 a 40 mil euros de tornar-ho a veure si em podries dir-me si és veritat o és mentida. Doncs bé, sí, en aquesta pregunta és veritat que tornem a estar amb obres al castell. Vam estar del 8 al 10 amb obres per aguantar les teulades. Ara és cert que quan ja teníem la il·lusió de l'11 començar a obrir-les i fer jornades mensuals perquè la gent del poble i la gent de fora poguessin visitar, doncs ens vam donar compte, la que portàvem dos o tres mesos, que una paret va cedir. Llavors vam anar a la Generalitat a demanar subvenció per vetllar pels temes de seguretat, i sí, hi ha aquests 30.000, 35.000 euros aproximadament d'una subvenció de Generalitat amb la que ara mateix, ara ja hem començat a fer aquestes mesures de seguretat per tal de poder tornar a obrir el castell a poc perquè la gent el baixi, doncs, anant a les... quan fem actes i fem festes i el puguin tornar a obrir. O sigui, jo crec que jo voldria que pel mes de març-abril poder tenir ja aquesta petita obra arranjada i que hi entra més seguretat al castell. Mm-hmm. Una peça important també del vostre poble, turístic i de promoció. Ara sí que escoltarem tres preguntes, ho he dit abans, però venen ara tres preguntes seguides. I em preocupa els parcs infantils, ja que en tinc una criatura i veig que no són bones condicions i no hi ha suficients parcs, i els que hi són, doncs falten mesures de seguretat i falta recobrir les zones perilloses, i el parc del tren, que hi ha rossers, que jo crec que jugant els nens allà no haurien d'haver rossers. Per les persones que tenim gossos, si no volen que es caguin pels carrers, que n'hi ha molts que s'hi caguen, els hi deixen cagar i van als parcs i també. Jo també en tinc un, però jo procuro que el meu gos cagui a les herbes o ara l'he acostumat a dintre dels arbres. De poder fer un pipicant, a castellà n'hi ha un, hi ha un puesto amb bossetes, agafes la bosseta, deixes el bosset allà dintre i quan està vas a recollir la deposició i la tires a la bessura. Només li voldria demanar això,
que aquí a Setmanà aniria molt bé, així tindríem els carrers i les places netes. Que tingui el poble net, que treguin les herbes de les façanes i que cuidin els jardins. És l'única cosa que li demano. D'acord, doncs bé, pels parcs infantils, és cert que són parcs que ja estan, el que és el mobiliari, està ja, doncs, que l'estem mantenint directament a l'Ajuntament i sí que estan alguns dels més vellets, però sí que és cert que a la mida que es pugui s'han de poder anar arranjant. I sí que caldria, amb les places noves d'on va venint a viure la gent, de les puntes, Can Vilà, per la zona de la Benzinera, doncs posar algun parc més, és cert que està per poder-ho fer. I llavors agafo el prec del Roser. És cert que llavors si hi ha rosers i punxen la rosa, això sí que ho diré a jardineria perquè no, perquè tinguem la seguretat que siguin més segurs els vems tant. Ens hem tancat, hem intentat que els gossos no entrin en els sorrals, però bé, sempre es pot millorar pels parcs infantils. Pel part del que vam ballar per això, justament perquè els gossos no entrin en els sorrals, doncs el mateix, la senyora que em demana, doncs un pipicant tampoc s'ha vist que higiènicament doncs, sigui la millor solució, perquè també si els gossos tenen alguna malaltia, també és cert que llavors doncs, tampoc pots anar a bocallar totes les caques dels gossos, però sí que és cert que el civisme, estem fent ordenança de civisme en aquest moment, en el que hem fet participació ciutadana i hem fet fòrums de convivència amb els ciutadans perquè poguessin venir justament a parlar aquests temes per aconseguir i fer l'ordenança, està clar que tots tinguem que ser una mica més cívics i qui tinguem gossos, doncs no deixar-los de les caques pel mig i vigilar-ho molt i molt. I per la senyora que em deia que el poble façanes, sigui net no? I les façanes, sí que és cert que jo crec que va haver un canvi, perquè això m'ho ha dit així, que quan vam entrar, doncs que aconseguíem els contenidors alineats, els carrers estan més nets, per el que també en diuen, i era un propòsit que jo em vaig fer, que els carrers estiguessin més nets, sí que és cert que a vegades, com que plou i és un poble humit, doncs les façanes sí que queden algunes herbetes que també és un prec a agafar i que d'acord que els que es compren poden anar també arrencant les plantetes que surten de les façanes. També ho recolliré i ho passaré perquè molt bé, així sigui. Perfecte. Vale? M'agradaria acabar amb una pregunta genèrica sobre el Vallès. No? Des d'aquest programa ens agradaria establir més relació entre els diferents municipis que formen part del Vallès Occidental i pot passar de vegades que vivim a molts pocs quilòmetres no? d'un poble o una ciutat i que no l'hagin visitat mai. Jo sé que hi ha un festival molt important que vosaltres tireu endavant, que és el Festival d'Arpa, i altres coses que pretenen també ser marca de Setmanat, no? I establir una mica més les relacions, diguéssim, de poder participar d'aquestes activitats. Tens un minutet per explicar-nos aquestes activitats. Doncs moltes gràcies, ràpid. Mireu, ho farem per calendari, d'acord? Ara, aquest diumenge hi ha la festa de Tres Tombs. Tres Tombs és una festa coneguda per tot el Vallès, que està clar que venen moltes persones, i també us convido des d'aquí a les tres festes que us diré. Bueno, festes o actes. Les Tres Tombs, coneguda per tots, la passada dels cavalls. Llavors, per Sant Jordi fem la segona Fira del Cargol. S'ha volgut fer per Sant Jordi perquè Sant Jordi era una festa que es feia a l'abril, quan no plovia, i al Cargol pues, fèiem unes cançons i unes danses perquè ajuda a ploure. I un any va ploure i llavors sempre es feia aquesta festa dels cargols. Llavors, la fira és dels comerciants, l'organitzen els comerciants, però nosaltres donem molt i molt suport o intentem donar el màxim de suport possible. I en aquesta Fira del Cargol es vol fer doncs, potenciar doncs, els cargols per la restauració i que la fira sigui una mica més doncs, de més prestigi, més tants, i que la gent del poble es pugui donar a conèixer a botigues noves que hi ha, i així, Fira del Cargol per Sant Jordi. I llavors, ja sí, la primera setmana de juliol, el 5, 6 i 7 de juliol, enganxarem el quart Festival d'Arpa. Vam començar 8, 9, 10, 3 anys consecutius, és un festival internacional, el que també de veritat us convido perquè és molt bonic de veure, és un cap de setmana en què hi ha una mitja d'uns 10 concerts en aquell festival, i el que es tracta és d'anar allà a uns jardins que estan catalogats, que són els jardins de Cal Milionari, és un entorn meravellós que val la pena en pau escoltar els diferents tipus d'arpa que farem en aquest juliol. Doncs ho apuntarem a l'agenda, al juliol, al Festival d'Arpa. Moltes gràcies, Núria, per ser al nostre programa, per estar aquí amb nosaltres. Amb aquestes últimes reflexions i amb aquesta convidada que ens ha fet, doncs ens despedim, ens acomiadem. Fins al proper Vallès.